què ara els hi diu friquifans? Bueno, els hi dic jo i els hi dius tu. Bueno, perquè és com un terme... Bueno, sí, ja ho dic jo, que no en tinc tants. La pregunta del millor. Es lliga sent famós? Es lliga més sent famós? Sí. Òbviament. Sí, no ens I enganyem. nosaltres no som famosos, tampoc, eh? Bueno, Jo ja ens no considero, entenem, però... cabron. A veure, va jugar un partit de futbol i diuen Quel. Ja. Famosos sou, sortiu de festa i... Falsa humitat fora, és veritat. No, jo sóc sencer, sí. Es lliga més. Sent dels socis es lliga més. Sent dels socis, Sent un soci. poder... Crec que sí, però... Sí. Ens podem afiliar, saps? Podem dir, jo sóc soci dels socis. Fem una SL i tots socis. Lligarem més, tio. Ens fa falta. O sigui, jo penso que és Tindràs més lògic. oportunitats de lligar. Exacte. Poder lligar més. lògic perquè et coneix més gent. Sí, no, i és Si més coneix fàcil amb gent, la broma. Pots arribar a agradar més gent. Com et coneixen per TikTok, ja et sap, en plan, fan una broma de qualsevol vídeo que hagis fet. Ah, amigo, i us heu aprofitat d'això de... Que us entren amb aquest tema i vosaltres ja... Ara t'enganxaré, veuràs. Si t'agrada la noia, sí, si no, no. No? Sí. Bueno, jo no... sé. Ah, o sigui, M'he trobat. és a dir, us heu menjat alguna de les vostres fans? No, això no. Crec que ens reusa bastant aquesta idea. Sí. Jo, en plan, si una noia em ve dient coses de... És com red flag, saps? És com... Encara els hi diu friquifans. Bueno, els hi dic jo i els hi dius tu. No, bueno, perquè és com un terme... Bueno, sí, ja ho dic jo, que no en tinc tants. Ho dic jo. Clar, Sí, si una persona que sap molt de tu i tu no saps res. Clar, Literal, clar, això tira enrere. venen i... Ja. Saps? I allò i allà i això, perquè ets dolot i no sé què, saps? És com, uah, si vols lligar poder no, saps? Però que està bé, ho entenc, o sigui, superguai, que t'ho diguin. el Genís està rient, dient, ui, aquí jo... No. Jo res. Sí, tu... Fa servir més... A veure, Això Genís, alguna història podríem no. explicar. Ho estan dient de cara a la galeria, eh? Com alguna fan podríem explicar alguna història. tu, Genís... Ah, tu, no toca. No toca. Tu, Genís, fas servir per lligar, dius, soc els socis o soc el de Nude Project? Jo no faig servir res d'això per lligar. Bueno, Res d'això. Però clar, has dit abans que surts a tot arreu. És que Per tant, a mi no se m'acudiria mai dir, plan... Són Tu dels saps qui socis. són? Dels socis o... Tots els socis. Ja, bueno, no, però... No, en la vida. M'has vist a Nude Project, No, guapa? la vida he dit No. aquestes paraules. Ni ho faré No, mai, crec. I a la seva època de futbolista, que encara ho és, tampoc s'ha tirat mai el rotllo de futbolista. Ah, amigo. Perquè hi ha molt de mite de tercera divisió que soc futbolista, saps? Joder. I ell no li ha sentit de la seva vida dir mai. A tercera es cobra. Tercera RFF. Es cobra? RFF. Sí, és que Just. Salari normal, eh? Bueno, això els que cobren bé. maquillar el Tona. Que... Com el Genís. Ah, el Genís. És que a sobre fan moltes coses. Es passa la vida treballant. No. Això vol dir que... Això no ho ha dit el pavo, eh? Quan s'ha presentat, jo ho he pensat, perquè Clar. és futbolista i també cobra de futbolista. Estàs jugant a futbol. Estic jugant a futbol. Estàs cobrant per jugar a futbol. Estic cobrant per jugar a futbol. Cobra de tot arreu, ja ho veieu. El somni de qualsevol home, cobrar jugant a futbol, tio. Ja ves. Des de O que petit. et pensis. Somni d'hetero bàsico, però... Ja, ja. No, Què vols ser? Jo futbolista. Jugar al FIFA. Futbolista astronauta, mare de Déu. ara volen ser youtubers, els nens. És veritat. Youtubers influencers. Sí. Streamers.